meva, una actriu del meu prestigi, està sempre ocupada. Avui mateix havia de llegir algunes obres. Tot el que guarda relació amb el teatre és una cosa que m'apassiona. Aquests vitandors que no m'ha degut de caure massa bé. Escriviu vos, senyora marquesa? Sentir amb ells la seua mort, la nostra pròpia mort. Sentir un altre cop? Sí, sentir! Però negui a participar per més temps al vostre joc. No m'agrada que m'insulten. I disposeu-vos a començar. Quan tota aquesta sorra hagi passat a la part inferior del rellotge, s'haurà acabat la representació. I tenen por. Sobretot això tenen por. Una por espantosa. Que no comprenc de la manera que ho feu vos. Això vol dir que la meva actuació no us agrada? Mai no us heu estat morint de veres. Si m'hagués estat morint de veres m'hauria mort i aleshores no podria fer teatre. Els morts de cada nit sobre l'escenari ressusciten en acabar-se la funció. Esteu boja! Sou un monstre! Veieu? Ara sí que teniu por, i aquesta por és autèntica. Sabeu que aneu a morir, que us queden només uns minuts de vida.